Doncs jo faig la Maggie Mundi i la Maggie és una, la germana, diguem, la segona de les grans, i la Maggie seria la divertida, la que intenta que totes les germanes estiguin bé, que no hi hagi fissures entre elles, que estiguin contentes, tapa els conflictes, ho fa tot sempre des del sentit de l'humor. I és una mica bèstia, és una bestiota, és com una bestiola, ella se'n cuida de les gallines i realment és bastant animal. No, és